Fet aquest ampli repàs, passem a un altre bloc. Dimarts de la setmana passada, més de 66.000 alumnes catalans es van examinar per primer cop dels coneixements adquirits fins a sisè de primària. La prova era semblant a la que fan els alumnes que acaben batxillerat, com una miniselectivitat que, en canvi, no es tindrà en compte en el currículum per als nens i nenes que comencin a fer l'educació secundària. Cardedeu, els alumnes van assegurar que l'examen havia estat prou fàcil. La prova de primària servirà per avaluar el nivell de català, castellà i matemàtiques que tinguin els alumnes i també posarà nota a l'ensenyament general dels centres. L'examen va consistir en fer una comprensió lectora i una redacció en les proves de castellà i català i problemes i càlcul en els de matemàtiques. A català ens feien un text i ens feien diverses preguntes sobre el text. I a castellà igual, però a mates ens feien problemes. Jo crec que matemàtiques va ser el que pitjor vaig portar, perquè català i castellà em vaig sortir força. Jo crec que les proves eren fàcils i bueno, el nivell tampoc està tan malament. Per exemple, explica'm un problema. Quantes meitats de taronja hi ha en 7 taronges i mitja? Eren fàcils. A què en trauràs tu de saber el nivell que tens? De què et servirà? Home, pues, si trec un nivell baix, pues, intentaré millorar. I si trec alt, pues, continuaré així, si puc. Pues, hi havia alguns exercicis, alguns punts de matemàtiques, no sé, com hi havia uns exercicis d'unes pistes, de mesurar-les. Això em va semblar una mica més difícil i el que em va semblar més fàcil va ser les llengües català i castellà. Tant l'elaboració com la correcció de les proves es van encarregar a professorat extern, que es va mostrar una mica crític amb l'objectiu final de la prova, que és el de prevenir el fracàs escolar. Home, trobo que ens trobem en una situació bastant dolenta econòmicament i això comporta una despesa bastant important que es podria dedicar doncs, a recursos per a les escoles o a personal, no? Que és molt necessari en aquests moments. Els alumnes de sisè de Cardedeu van haver de superar el seu gran primer examen. No van poder seure al seu lloc habitual, sinó que ho van haver de fer per ordre alfabètic. Sobre la taula només hi podien tenir un bolígraf i, a més, els professors que van repartir-los els exàmens i els van controlar no eren de la seva escola. Tot això va contribuir a incrementar els nervis previs a la prova. Sí, jo estava en principi molt nerviós, però al final no. Al final va ser molt fàcil. Em vaig relaxar i crec que els vaig fer bastant bé. Personalment, a mi no em va costar gaire aquesta prova, perquè si no te la sabies, miraves el test, i si no sortia el test, feies pito-pito bolborito i ja està. Tu imagina't que ara arriben els resultats i resulta que no tens el nivell que t'esperaves. Com afrontaràs això? Bueno, aprendré una lliçó de no pensar que tot és fàcil a la vida, sinó intentar millorar i això. Les escoles rebran una informació general sobre els resultats dels alumnes, mentre que a les famílies se'ls farà arribar un informe escrit amb la puntuació dels seus fills. En cap cas, les xifres d'aprovats i suspesos es faran públiques.